Benvinguts a tots i totes a aquest magnífic espectacle. Agafeu-vos bé les cadires, perquè està a punt de començar i promet ser de vertigen. Mira! Què passa? No hi ha ningú. I on són els artistes? Doncs... no ho sé, tenim un problema. Espera, ara que miro el guió... A veure... aquí, sí. Diu que donem la benvinguda amb la frase que comença l'espectacle, per donar pas als artistes. Quin misteri, provem? Doncs, que comenci l'espectacle! Va passar pels voltants de Nadal i van decidir que farien un concurs de cançons per veure qui es mereixia ser els reis i les reines de la selva. Així doncs, els ossos panda i els micos es van engrescar de seguida a cantar quan van proposar la primera cançó. La voleu escoltar? Anunciava que el Nadal s'acostava. Amb tots vosaltres, quan arriba Nadal. I per tant, podien optar el gran càrrec més poderós de la seva. Tot això es veia els micos i els ossos una mica nerviosos. Serem nosaltres? Els haurà agradat? I si féssim una altra? Va preguntar un mico. Potser així ho tindríem més fàcil per decidir. Així doncs, es van engrescar i van preparar-se per una altra actuació. Aquesta vegada un xic diferent. Us presentem... Peu Polidor! Yeah.
actuacions. No tenien cap mena de dubte que d'allà sortiria l'escollit o l'escollida. Però no s'acabava aquí el recital. Encara volien demostrar més com de bé cantaven. Tornant al Nadal, van cantar We wish you a Merry Christmas. Els ossos panda recitaven el seu poema de Nadal. Poema de Pa4, Nadal ha arribat. Però ja quasi estaven a punt d'arribar a un veredicte quan... De cop, va començar a sonar una música i ho va canviar tot.
Cada cop es presentaven uns nous candidats. La família dels felins també volia optar per al gran càrrec. Els lleons, que tenien una llarga tradició de la família d'ocupar aquell càrrec, no tenien pensat rendir-se tan fàcilment. I els gapats feia molt de temps que es preparaven per aquell moment. Així doncs, van voler demostrar que ells eren els candidats perfectes. I ho van fer amb una versió de les cançons Vull ser el rei lleó i Hakuna Matata. Ay, una canale, calle para.
sí que era complicat. Semblava que no podrien decidir-se mai. Ho havien fet tan bé. Però havien d'escollir un rei o reina. Què seria si no rei o reina de la selva i de tots els animals i plantes que hi viuen? Van decidir esperar la segona actuació per acabar de decidir-se. I així va ser com els lleons i els guepards van cantar la cançó de les joguines. I és que quan es rep els reis amb un fanalet, ells es posen tan contents que sempre porten joguines. Però a vegades les joguines no estan tan contentes. Escoltem les joguines. Sempre porta menjar i vigila molt bé dels perills. Mentre els lleons i els guepards seguien cantant, Rudolf del vent no es veia. Totes vosaltres, poema de Pessic, el pessebre. Bye.
passa? Què passa? No entenc res. Veig els lleons, els capats, els micos, els osos panda, tots xerrant entre ells i... Ep, no seràs tan barallant, no? No, tot el contrari. Sembla que s'està... No m'empatis. Sembla que s'estan rient. Sembla com si fossin amics de tota la vida. I és que, senyores i senyors, aquesta història acaba amb un final inesperat. Els osos panda i els micos van decidir que potser no calia tenir un només rei. Si aprenien a repartir-se les feines i a cooperar perquè la selva fos l'espai que tots els animals volien, no els calia. I aquí ens ho demostraran cantant tots junts la cançó Wind My Way. Yeah.
I fins aquí aquesta bonica història. Us desitgem un bon Nadal tots cantant aquesta versió de When They Sing. Bones festes! Tots els nens i nenes i ells, ha sortit aquest concert fantàstic. Moltes gràcies per ser aquí.